guanyem 4 noves places públiques. Amb aquestes 9 illes senceres, el que estem és canviant la perspectiva de on fins ara hi havia cruïlles de cotxes. Ara el que veurem és espai públic, és 4 places públiques on hi passaran moltíssimes coses, on hi passaran, on hi volem que hi passin moltíssimes coses.